torneus, realment penso que la mediació va més gràcies a la voluntat de tantes persones com vosaltres, però com diu la Núria a vegades, que estem tocats per la mediació. Tocats, no sé fins a quin punt és molt dolent, però ben segur que sí que estem tocats per la mediació. Bueno, volia, jo estic aquí avui per saludar-vos, perquè sé que esteu fent un gran treball, m'ho expliquen tant l'Àncil com la Núria, que veniu amb molta constància, que celebrarà un gran producte, estic segura que sortirà una cosa interessant, i a més avui amb especial motiu perquè tenim a dues persones que són grans professionals, grans persones com a tals, i que fa temps doncs, que els aprecio i també que han donat un gran impuls a la mediació dintre del que és el seu àmbit, que és l'àmbit del dret, no? Segur que tots els coneixeu, però bueno, tenim aquí a la Lídia Condal, la Lídia que és degana del Col·legi d'Advocats de Granollers, que a més és presidenta de la Comissió de Mediació, no sé si dic mediació familiar o mediació a seques, del Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya, i a més ara també de la Comissió de Mediació del Consejo de Abogados d'Espanya, o sigui que bueno, ella és una persona de gran empenta i que estic segura que ajudarà que la mediació tiri endavant. I gràcies per venir, Lídia, gràcies per estar entre nosaltres i comptem molt amb tu perquè a nivell d'Espanya i d'aquí puguem anar tirant endavant amb la mediació, amb el vostre suport. I al seu costat està Antonio, també una gran persona, un gran professional. Quan vaig saber que l'Antonio entrava a presidir la Comissió de Família del Col·legi d'Advocats de Barcelona, no solament jo, estic segura que molts advocats vam tenir una gran alegria, perquè, com us dic, és una gran persona, un gran professional, també tocat per la mediació. Ell ha fet moltes coses, ha organitzat jornades, no sé si no en recordeu una que fa dos o tres anys que es va fer, que la va organitzar ell, el Col·legi d'Advocats, que va tenir un gran nivell d'assistència i que finalment ell, que la tenia que presidir i presentar perquè l'organitzava, no va poder venir perquè va haver de tenir un judici, em sembla que el tenies a Tortosa o a Amposta, a Gandesa, per allà llunyíssim, i vas arribar quan ja s'havia acabat. És a dir, una persona també qui comptem molt des de la mediació, un gran organitzador, mou a masses, jo poder dir, perquè hi ha moltes persones que en parlen de l'Antonio com un referent i per tant realment és un plaer, i no ho dic d'una manera formal sinó molt sentida, de tenir aquest parell de persones aquí que són grans advocats, grans mediadors i que estan treballant per la mediació en la que tots creiem. Per tant, gràcies a ells, gràcies a vosaltres per estar aquí. L'Àncil em recorda que us digui que el dia 14 ve l'Ignacio Bolaños, jo us diria no us el perdeu, un gran mediador. Ell va ser de les primeres persones que va estar treballant en la mediació aquí a Barcelona. No sé, Núria, què et passa, que no ho has vist? Coincidim amb l'Oc en Santa, que estem intentant apuntar-nos. I també el Ferran. I també, bueno, em va tocar allí, aquí també era Lleida. Bueno, jo vaig demanar què passava i m'han dit, no sé si tens el programa Firefox o un altre, tens que tenir un programa especial per poder entrar en allà. Evidentment, per això no ha de quedar. Bueno, jo ho tornaré a dir. Sí, vaig parlar amb la Mireia Ochoa i li tornaré a dir, perquè ara va ser el primer, va ser tu Rosa que m'ho vas dir, la vaig trucar i em va dir això del Firefox. Ara tornaré a trucar i diré, mira, tu m'has dit que tenies el Firefox i no entraves, o sigui que va més enllà. Us demanen una contrasenya? Val. Jo tornaré a trucar i us direm alguna cosa. De totes maneres, no us el perdeu per aquesta tonteria, evidentment. Vull dir, ens envieu un mail i ens dieu que veniu perquè ho tinguem en compte, perquè potser pot ser que l'aforo no fos suficient. Dieu-nos o no, però veniu, evidentment. L'únic que sí que intentarem que pugueu entrar en aquest programa perquè llavors tireu un certificat preparat pel centre d'estudis, que bueno, sempre està bé tenir-lo. I veniu, i si vols comunicar-ho també a través del Consell, que teniu una reunió el 14 de l'Ignacio Bolaños, que és també un gran professional. ¿Verdad? Tu lo conoces, Antonio, realment val la pena no perdre's. I agrair també, com no, a la Núria i a l'Àncel, que estan aquí constantment al vostre costat, ajudant, fent també de tot amb vosaltres i col·laborant perquè surti aquest bon producte, que estic segura que serà d'un gran ajut per a totes les persones que estem al món de la mediació i en especial per tots els que esteu a l'àmbit judicial. Per acabar, dir-vos, per si algú no ho ha vist, que a partir de la setmana que ve estarem al carrer Pau Claris 158, és a dir, casa vostra, que és el centre de mediació, estarà al carrer Pau Claris. Tindrem una mica més d'espai, que potser ens permetrà fer algunes coses més. I animar-vos a seguir treballant, a seguir venint i a preparar aquest gran producte que la Núria sempre ens diu, però després que tingui conseqüències, sí, sí, tindrà conseqüències, el farem. Ella empentarà perquè pugui tenir conseqüències, ella i l'Ància, que estan a darrere, perquè aquest treball realment no sigui en va, sinó que inclús el puguem posar en bonic, podríem dir entre cometes, que li puguem donar un format i qui sap si després el podríem deixar inclús en els jutjats, tant per ús
de la població en general com per ús dels mediadors en concret. Doncs és una cosa que ja decidireu vosaltres a qui va adreçat, si va adreçat a tots aquest, bueno, aquest tríptic o no sé quin format li donareu, si va adreçat a tots o va adreçat només a professionals. Doncs moltes gràcies per tot, ja sabeu que per qualsevol cosa ens teniu al centre i bueno, us tinc a deixar, però molts ànims a la jornada d'avui. Gràcies a tots. Bona tarda a tots. A veure, potser us crida una mica l'atenció que estem aquí a la sala d'actes quan era un treball en comú, de compartir coneixement. No hi ha hagut manera de trobar un espai que no fos aquest. O sigui, o era aquí a la sala d'actes que no acompanya, acompanya la part del so, per agafar el so, però no per poder fer un treball compartit. Per tant, haurem de posar una mica d'imaginació i una mica d'esforç per estar molt més propers i després, posteriorment, a la posta en comú, doncs, poder fer les preguntes, poder fer tot això. Això per una banda. Ens hagués agradat més la sala 3 o la 4, que hem estat altres vegades, haguéssim fet una rotllana. Per tant, dins del cap, tantem els ulls i fem la rotllana i treballem des d'aquesta perspectiva que és el que totalment adient amb el que és compartir coneixement. Per altra banda, doncs, per enquadrar només una cosa, doncs, una miqueta, perquè estem aquí, estem dins del programa Compartim de gestió del coneixement del Centre d'Estudis Jurídics i que cada any es fa un projecte al Centre de Mediació i participa de forma activa des de l'any passat, i l'any passat es van fer dos productes. Es va fer un decàleg de bones pràctiques de la mediació comunitària, que és aquest, i que esperem aquest any poder-lo editar i aportar-lo a la pràctica, que, com veieu, ho he dit moltes vegades ja, perquè fins i tot la directora ens diu que la Núria va. Per tant, d'alguna manera, el que s'ha de fer amb la mediació, el que estem fent a la mediació judicial, de forma diferent, perquè som diferents professionals i tal, és un producte doncs, que al final tindrà una forma i que arribarà a algun lloc. Que això és el fulletó, però darrere del fulletó hi ha tot un document, o sigui, no solament el que surt en un fulletó. Llavors, es va fer també un altre decàleg, també per ser un fulletó, no es va acabar d'editar, que va ser el fulletó de sensibilització de la mediació i gent gran. També està, justament ara amb la nova llei, doncs, són dos productes que el centre té intenció d'implementar i d'utilitzar per la difusió i per l'aprofundiment en la pràctica de la mediació. I arribats aquí, aquest és una mica el meu enquadrament tant de la sala com del programa en el que estem. Gràcies, Núria. Juntament coordinada per la Font Santa Canya i per Paco Molinero vam estar treballant, diguéssim, dos blocs. Un que seria quin profit si podem treure els dos ponents d'avui per farcir aquest document que hem de fer i després anar seguint fent l'esquelet del document. Llavors, la jornada d'avui és dintre d'aquestes trobades que anem fent, el grup d'entusiasta, perquè estem creant aquest document conjuntament i podem tenir aquestes possibilitats, no?, d'agafar aquest coneixement de persones convidades com és el dia d'avui. Jo d'entrada era situar més que res perquè els altres mediadors que ens poden veure entenguin què suposa això. Som un grup petit, no és perquè no, és perquè es vol així, perquè hem vist que és la manera de poder treballar i també ens agradaria molt que es pogués gravar aquesta dinàmica. I llavors amb el Miguel Tor, el nostre director de cinema, que diem, si em disculpes, dèiem que molt bé, ara hem estructurat aquesta jornada, diguéssim, aquesta sessió, que tant l'Antonio Rubio com Lídia Condal disposaran de 15-20 minuts per fer una exposició des de la seva experiència, des dels col·lectius que representen, basats en dos eixos, que seria, diguéssim, com veuen que pot fer l'abogat per activar el tema de les derivacions judicials i després la relació del mediador i l'abogat. Això serien els dos eixos que ells introduiran en aquests 15 minuts. Però després hi haurà tot un espai de debat, que aquí serà, bueno, intercanviem coneixement, intercanviem experiència i això ho revertirem al grup més ampli. Doncs jo, sense més, us dono la paraula. Voleu, Lídia, si vols començar?